Això és el que no vau veure a l'últim episodi d'Americà. Ja està. L'Obert, que renta tota la vaixella. Que renta gairebé tota la vaixella. En Francisc, que vol fer un foc de camp, Vols que t'ajudem? però que només aconsegueix fer fum. La investigació continua. Maricà, el misteri del molí, el pibre antic. Què fareu avui vosaltres? Oh, el de sempre. Aprofitarem el sol. Ens posarem morenes. I ens banyarem, també. Doncs no està malament com a pla. El teu pare vindrà a mirar què feu? Sí, està tot arreglat. Si us cal alguna cosa, en Paulo treballarà per aquí fora avui. Té, et deixo $40 perquè aneu a dinar al Patat Joe. I hi ha una llista de la compra pel sopar d'avui. Perfecte. No ho entenc. He escrit exposició d'antiguitats no gaire lluny al GPS i em diu no s'ha trobat cap resultat, però estic segur que hi ha una exposició. He vist el cartell al súper. I has de posar una adreça, pare. No el nom de l'activitat que vols fer. Ah, doncs és el carrer principal. Puc posar-hi carrer principal? Deixa estar aquest trasto teu. Jo ja sé com s'hi va. Seuré al davant amb tu i t'indicaré el camí. Vinga, tothom al cotxe. Adéu. Adéu. Tenim via lliure. Està tancat. Per tant, podem canviar de plans? No pots trencar una finestra! No, home, però sempre hi ha una clau amagada a prop de la porta. Ah, que llesta. Un moment. Si està tancat vol dir que no hi podem entrar, entesos? És per això que tanquen les portes. Si trobem la clau ja no ho estarà. Vinga, ajuda'ns. Tenies raó. Sí! Vosaltres primer. Ostres, és superguai. Jo no hi veig el què. Sembla una casa encantada. Ani, passa'm les teves notes. Aquesta és la clau del meu tresor per en Mathieu, el meu net estimat. Un pibre antic de la meva biblioteca te n'indicarà camí. No serà gens fàcil de trobar. Hi ha molts llibres i moltes biblioteques. Tinc la sensació que la senyora ens observa. Mireu, té un llibre a la falda. Creus que és el famós pibre antic? A veure qui el troba primer. És el segon cop que et truco. On ets? No, ja han anat cap al molí. Ei, què hi fa vostè aquí? Espera! Aquí no hi ha cap llibre que s'assembli gens al llibre del quadre. Doncs aquí, a part de pols, tampoc hi ha res. Em pensava que l'encertava. Tranquil·la, Americà, segur que en Sherlock Holmes també s'equivocava. Potser és que no hem buscat bé. Però si ho hem regirat tot. No, tot no. La butaca del quadre, que la veieu en algun lloc. No hem mirat el lloc adequat. Podria ser. Ani, ets genial. Ja ho sé. Doncs som-hi, va. La butaca! I aquí hi ha una biblioteca. El llibre antic! Mireu, us sabia un altre missatge. Així ja podem marxar? Què ha sigut això? Devia ser un ratpenat, ni sol haver a les cases velles. I això m'ha de tranquil·litzar? I si correm? Així que, els petits detectius han trobat alguna cosa? Qui és vostè? No n'has de fer res. És veritat, no n'hem de fer res. Oblidi el que ha dit la meva amiga, però deixi'ns passar. No hi tornarem mai aquí, li prometo. No ens pot fer mal. El meu pare és policia i s'encarregarà de vostè Tu val quan... més que callis, si no vols que et faci callar jo. Es pensa que ens fa por? Sí que ens fa por. Dóna-li el sobre. El sobre?
Quin sobre? Maricà, no facis el burro, dóna-li el sobre a aquest senyor tan amable i així ens deixarà marxar. Sí, dona'm el sobre. Molt bé, Annie. Ah, ho veus? Pot ser maca quan vols. Ha tancat la porta. Però tenim la clau. No, no la tenim perquè després d'obrir l'he deixat de posar del pany. Què? Estem atrapats? Ens hem perdut, No, vaja. no ens hem perdut. L'únic que no sabem on Si som. ens haguéssim fiat del meu GPS, almenys ja hauríem arribat a un carrer principal. També és culpa teva. No m'escoltes quan t'indico la direcció. Som en algun lloc a mig camí. Genial. Si hagués sabut que no pararíeu de barallar-vos, m'hauria quedat amb la canalla a descansar a prop de l'aigua. S'ho deuen estar passant d'allò més bé. És culpa seva. Auxili! Socors! Ho he mirat, no hi ha cap més porta. Encara que trenquem una finestra, no passarem entre els barrots. Estem atrapats al molí. Em sap molt de greu. Ajudeu-nos! Annie, no em fa res de cridar. No et sent ningú a part de nosaltres. Qui sap que som aquí? El teu pare? És que com que no volia que em fes gaires preguntes, li he dit que passaria el dia a casa vostra. Amb vosaltres. Què? I els vostres pares. L'únic que s'estranyarà de no veure'n serà en Paulo. En Paulo! Sí, però com vols que sàpiga que estem tancats aquí? Perquè és ell el que ens hi ha tancat. Què? Abans, quan l'home t'ha amenaçat de fer-te callar, he vist que tenia un tatuatge al canell. Una salamandra? Sí, que burra, llavors no hi he caigut. Això vol dir que no és sordmut. Sobretot vol dir que és un criminal. Treballa per en Maurice. En deu ser còmplice. Devia sentir els nostres plans. Em sap molt de greu. És culpa meva que hàgim donat el sobre a en Paulo. Quin sobre? Estàs de broma? Però i el sobre que li has donat? Era el de la mare. $40 i la llista de la compra. Tia, ets una crac! Impressionant. L'únic és que quan en Paulo se n'adoni, tornarà. Hem de pensar un pla.